Tercera victòria consecutiva del juvenil a masculí, que iguala la millor ratxa de triomfs del curs. Els cervesers han fet un partit seriós i, tot i que han gaudit d'ocasions per marcar més gols, amb un marcador curt han sabut mantenir el control i s'han mostrat segurs per assegurar els 3 punts i encadenar també la tercera porteria 0 seguida. Els nois de Joan Verdú han estat dominadors absoluts davant un Constància defensiu que ha esperat al darrere. La primera arribada perillosa ha estat a càrrec de Rovira en una jugada d'estratègia que ha culminat a les mans del porter. Derek també ha avisat amb una rematada tova i de nou a pilota aturada un cop de cap de Jaume que ha fregat ni com el peu s'ha estavellat al travesser. Tot i quedar-se amb 10 per una rigorosa expulsió de Jules, l'equip ha seguit sent protagonista i arribant amb claretat. Àlex, guanyant línia de fons, ha exigit de nou la intervenció del porter, que poc després també ha aturat en 2 temps un xut de Boni. Les ocasions han estat constants davant un rival que amb prou feines ha passat del mig del camp. La defensa balear ha tallat in extremis una centrada d'Eric quan Nico ja es preparava per empènyer la gol i de nou la connexió entre Derek i Nico ha estat a punt d'obrir el marcador, però el porter visitant ha tornat a aparèixer per desviar la rematada sobre la línia de gol. Angli també ho ha provat amb un xut des de fora a l'àrea i Àlex no ha pogut aprofitar el refús, tot i que estaven fora de joc. Al límit del descans, Àlex ha tret la centrada amb l'exterior del peu i Nico, entrant a rematar amb tot, aquest cop s'hi ha empès la pilota al fons de la xarxa per obrir el marcador amb un gol important que l'equip s'ha merescut durant tot el primer temps. A la represa, als cervesers els ha costat més trobar fluïdesa en el joc, tot i que han mantingut el control i no han patit en excés. Les arribades a les àrees han estat escasses i l'únic en surt ha arribat al tram final en una centrada que Cai no ha pogut blocar i que Jaume acaba traient sota pals per evitar l'empat. Àlex ha tingut a les seves botes la sentència al límit del temps reglamentari, però ha creuat massa la rematada davant el porter. En una divisió d'honor exigent, l'equip torna a encadenar 3 victòries consecutives després d'haver-ho fet també en les 3 primeres jornades de Lliga i es manté en quarta posició. Dissabte vinent a les 4 de la tarda, els vermells visitaran el Monte Carlo.